institucions, des de la política. Els portaveus dels grups parlamentaris d'en Comú Podem, Junts per Catalunya, de Candidatura d'Unitat Popular, del grup parlamentari socialista i Units per Avançar i del grup parlamentari republicà han fet una compareixença davant dels mitjans per tal de valorar l'actualitat política. La CUP ha començat la seva compareixença recordant que avui, dia 18 de juliol, es va produir el cop d'estat franquista. Després ha demanat un informe als lletrats del Parlament per saber si el Departament del Procés Constituent és constitucional. En Comú Podem ha comparegut conjuntament amb els socialistes per acusar el grup parlamentari republicà de vendre's a la dreta per tal d'obtenir càrrecs polítics. Aquest els ha respost acusant-los que alguns dels seus polítics volen desestabilitzar el govern constituït. Junts per Catalunya ha agraït l'actuació de la consellera d'Afers Exteriors i Transparència de Ciutadans per demanar disculpes públicament i també ha insistit que la consellera ha estat molt correcta. Ciutadans ha emès un comunicat de premsa en el qual demana la immediata supressió del Departament del Procés Constituent del Govern perquè la consideren inconstitucional. El grup parlamentari sol·licita als lletrats un informe amb l'objectiu d'aconseguir la seva supressió. El Partit Popular Català ha suportat la petició. Des de les institucions, des de la política.